Molt bon dia, benvinguts a Plató Obert. Avui al nostre programa parlarem de la Fira de la Candelera, que tot just hem celebrat fa uns dies, i ho farem de la mà del regidor de Fira, Ramon Sánchez. Benvingut. Hola, Aina. Molt bon dia i gràcies. Primer de tot, anem a repassar una mica quines han sigut les novetats d'aquesta 172a edició de la Fira de la Candelera, una fira que ha incorporat un nou espai gastronòmic al barri de la Granja, que s'ha celebrat mentre hi havia obres a la plaça d'Octubre, que encara continuen vigents, i també que ha incorporat algunes de les opcions que s'havien provat durant l'època de pandèmia, com mantenir les parades en un racó dels carrers. Tenint en compte aquestes novetats, Ramon, així a nivell general, com valoraries aquesta edició de la fira? Jo crec que és una Fira de Candelera, la 172a, que crec que difícilment la borrarem de les nostres memòries. Jo crec que ha estat una fira... L'organització ens ha costat molt, arribar fins aquí. Vull dir, no és una feina fàcil, però al final, tu ho has dit, no? El fet de que la plaça de l'Octubre estigués en obra ens obligava a repensar-nos en moltes coses. Quan prenem una decisió, sempre intentem no ser curtterministes i prendre una decisió perquè hi ha un problema, sinó anar més enllà. Això ens ha passat precisament a la plaça d'Octubre, és a dir, sabíem que la gastronomia havia de canviar d'ubicació i, per tant, és on la posem. Doncs sobre la taula vam tenir diferents opcions amb el qual doncs, poder ubicar la gastronomia. Quin problema hi ha? Que, clar, llavors, com a regidor amplies el focus i dius, home, però si sabem que dintre de pocs anys, no més de dos, possiblement, la plaça de la Llibertat estarà també en obres, hem de pensar un espai que sigui capaç d'acollir no només la gastronomia que ja quedarà a la Rambla de la Granja, sinó que també en un futur molt proper pugui també acollir el que serà la Fira de Vins. I per tant, aquest escenari, quan ja obrim aquest meló, veiem que realment un espai tan gran que ens pogués doncs acollir tant la gastronomia com la Fira de Vins, creiem que el lloc idoni per fer aquest creixement de la Fira de la Candelera havia de ser el barri de la Granja. Jo crec que ha estat un encert majúscul. Crec que aquelles pors que inclús van sortir en el comitè executiu de Fira de serem capaços de que la gent vagi a la gastronomia i estigui als vins, jo crec que la gent ho ha acollit perfectament, entès que la gastronomia s'ubicava al barri de la Granja. Sí que és cert que aquí hem tingut, i aquest és un dels reptes també de cara l'any que ve, com fem aquesta continuïtat del terraplè però que no es vegi afectada pel trànsit del Verdaguer. Aquest és un element que en la propera edició haurem de veure com ho solucionem, i aquí sí que possiblement haurem d'arriscar encara més. Vull dir, crec que l'aposta aquest any ha estat arriscada, però l'any que ve encara haurem d'arriscar molt més, però crec que la fira mereix això i moltes més coses, i per tant aquest creixement haurà d'anar doncs, per un tall en el Verdaguer per tal de poder fer aquest trànsit natural de persones i que tot sigui una continuïtat, que és el que busquem, i el repte que era de cara l'any que ve, evidentment, és plantejar-nos si ja ubiquem la Fira de Vins al barri de la Granja, donant continuïtat a la gastronomia, o si bé ens esperem un any, però no anirà més d'un any, la propera edició, la del 24, sí que haurà de ser la que haurem de definir això, però en tot cas el 25, l'edició del 25 sí que llavors sí que canviaria radicalment la fisonomia, perquè llavors sí que ja a la plaça de la Llibertat estarem amb aquest bloc de pisos que s'ha de construir, d'habitatge públic, i aquí per tant haurem de fer aquest canvi. I sí, hi ha altres canvis que jo crec que han funcionat molt bé, com també el fet d'haver posat parades només a una banda del carrer, sobretot en aquells carrers on hem més amb tots els canvis que en els dels carrers transversals del passeig del Terraplè, que crec que han funcionat extraordinàriament. Aquesta, com deies, és una de les opcions que vam treballar durant la pandèmia i que vam tenir que dur a terme. Recordem que l'any passat teníem pràcticament la fira a un 60% i, per tant, no vam poder viure-la en tota la seva intensitat. Però aquesta decisió va ser quelcom que va ser molt ben acollit tant per la ciutadania com també pels expositors.
I això, per tant, el que ens va fer reflexionar és dir, si això ha funcionat tan bé, si ha estat tan ben valorat, per què no té una continuïtat? I quan poses aquestes preguntes sobre la taula, doncs arribes a prendre decisions. Això què ens ha obligat? Ens ha obligat a que, evidentment, si fem aquests canvis, no podem tenir tots els expositors que teníem. Per tant, hem passat de 900 expositors que hi havia a la Fira Candelera a 650. Això ens ha permès, sobretot, endreçar molt més aquest tipus d'expositors que realment no aportaven un valor afegit substancial a la Fira de Candelera. I, per tant, aquí sí que ens hem vist obligats a fer, diguem, una selecció de quins eren els expositors que anaven venint a la nostra fira. No sé si ens podries especificar una mica cap a quin tipus d'expositors heu intentat apostar, cap a quin tipus de producte ofereixen aquells que heu volgut preservar. Anàvem més a potenciar sobretot el que era l'artesania. Hi havia expositors que realment tenien unes parades que eren molt grans i que, per tant, venien en parades de 12 metres i aquí sí que els hem demanat reduir-les a 3, que tenien que veure més amb el que seria tipus engans. I això és el que realment hem volgut, diguem, fer una selecció de veure quina era la realitat que teníem. Vèiem que teníem un nombre molt gran d'aquests tipus de paradistes i aquí sí que hem volgut fer una retallada important per potenciar, per exemple, artesania, que n'hi ha hagut molts més. Vull dir, tot el tema de les arts crec que ha evolucionat molt més i hi hem donat molta més importància i aquí, per tant, hi ha hagut aquesta voluntat d'anar cap aquí. Crec que aquest és el camí de potenciar la nostra fira amb quelcom que doni un valor afegit i no amb un tipus de paradistes que realment no aporten gaire valor a la fira. Hi han de ser presents perquè tothom ha de tenir la seva representació de la fira, però realment anava bellugant i veient quins eren els metres quadrats o metres lineals d'exposició que hi havia. No? Hi havia vegades en què hi havia pràcticament carrers sencers que hi havia aquest tipus d'expositors i veiem que això era quelcom que ja portàvem anys fent-ho. Això no ho fem perquè jo m'hagi aixecat un dia i hagi dit ara farem això. No, des del 2015 que jo tinc la responsabilitat de ser regidor de la Fira de Candelera, hem passat per molts processos, per moltes etapes i per molts canvis. Un dels més grans és haver fet el pla estratègic de la Fira de la Candelera. I aquí et marca unes línies molt clares, on la primera que vam notar el 2018 ja va ser aquest canvi de passar de parlar de sectors econòmics a parlar d'àmbits de la Candelera, des de la natura, des de la gastronomia, la ciutat, la cultura, empresa. Per tant, aquests cinc àmbits són molt bé els que ara defineixen perfectament com està la Fira de la Candelera. Una Fira de la Candelera que ens permet endreçar-la molt bé, que tota la seva senyalètica de cara al visitant també ens permet que sàpiguem que en sol moment on està situat i cap a on ha d'anar per trobar allò que ell busca. I, per tant, aquesta decisió que s'ha pres es fonamenta bàsicament en aquell pla estratègic que vàrem dur a terme i que a vegades es fan plans que queden en un calaix, però que aquí, evidentment, l'estem portant d'una manera molt, molt clara i molt decidida per desenvolupar-lo en tota la seva dimensió. Vull dir, en aquell pla estratègic es parlava de tenir un pla estratègic també del que seria les nostrologies i de la manera de comunicar, ho hem fet, i en aquesta edició també hem treballat ja el pla de sostenibilitat i mobilitat. Per tant, és evident que anem treballant molts focus que deia aquell pla estratègic per tenir el que tots els muntanyencs desitgem i a tots ens agrada, no? Que tenir la fira més gran i més bonica i més maca del nostre país que es fa a l'aire lliure. Per tant, això jo crec que amb el nombre de visitants ja ho aconseguim, però hem d'aconseguir encara donar un punt més de qualitat. Jo sempre dic una frase que vaig dir a la gent que treballa amb mi a la Candelera, que és que com sorprenem el visitant perquè l'any que ve tingui la voluntat de tornar a la Candelera. Perquè no sigui allò de, és allò de cada any. No. Com la sorprenem, com la intentem convèncer de que aquesta fira val molt la pena i que no només els pobles del contrari, sinó de tot el país, puguin venir a visitar la Candelera. Jo, Ramon, et voldria preguntar si tu creus que realment la fira aconsegueix un equilibri entre el que comentaves de tant sorprendre el visitant, aquell que ve de fora i que potser la ve a veure un any, cada dos anys, cada tres anys, i també aconsegueix que el molinenc revisqui la seva fira i la visqui com la fira del seu poble. No sé si creus que aconsegueix aquest equilibri, si està evolucionant cap a una banda o cap a una altra. Tots els equilibris depèn dels ulls de la mirada que li poses. No? L'objectiu intentem nosaltres que sigui aquest. Quan tu veus gent de la vila, que aquests sí que hi són cada any, que et diuen, ostres, m'ha agradat molt això que heu fet, m'ha agradat molt aquest canvi que heu fet. Vol dir que la gent valora i veu que a la fira estan passant coses.
Aquest any hi ha hagut un element que per nosaltres ha estat també molt important, i és apropar la cultura popular molinenca a tota la Fira de la Candelera, algo que no s'havia fet, i això hem volgut que també tingués una repercussió. Per què? Tot això neix de parlar, vull dir, de parlar i escoltar. L'any passat, una part del comerç del carrer Major va evidenciar que realment no havíem fet totes les coses del tot bé. Val? I per tant, no vam estar capaços de ser atractius per la gent que ens visitava de fora, de que el carrer Major quedava incorporat dins de la Candelera. Per tant, aquest any vam dir, escolta, hem de generar il·lusió, hem de generar moviment perquè la gent vegi que el carrer Major forma part de la Fira de la Candelera. És un element troncal, és un element principal. Per tant, el que vam fer és intentar posar un punt on les entitats que volien desenvolupar la seva activitat cultural estigués a la plaça de la Creu, però sí que vam voler també haver dinamisme. Ja sabíem que els grellers tenien una actuació durant el cap de setmana i volem voler ampliar-ho també amb bastoneres. Per tant, això jo crec que incorporar la cultura popular nostra, de la vila, del nostre municipi, que també cultura del país, doncs incorporar la Fira de la Candelera, que la gent seguís aquesta cultura al carrer, crec que ha estat molt ben valorat per tothom. De fet, veies que anaven ells o elles i la gent anava al darrere perseguint-los i animant-los. No? Per tant, crec que això ha estat capaç d'aconseguir-ho, així com els divendres, que també el dia ja s'ha agafat com el dia de Molins de Rei, doncs també el fet que els capgrossos també doncs sortissin, crec que va ser molt ben acollit també per tothom. Això dona dinamisme, posa en valor també la nostra cultura immensa que tenim a la nostra vila. Per tant, apostant també cap a les entitats en aquest sentit. Entitats, evidentment, són un element principal de la Candelera, que possiblement a vegades és difícil de trobar aquest encaix i sempre hem d'anar millorant, perquè quan a vegades toques una cosa en desfàs una altra, i en aquest sentit hem de veure també com aquest any ens hem fet anàlisi que hi ha hagut un racó dins de la fila d'entitats que no ha acabat de funcionar del tot bé, i per tant haurem de veure com ho solucionem de cara a l'any que ve, però la realitat també és que aquest any teníem la plaça doncs, ocupada, totalment ballada, i l'any que ve segurament doncs, tindrem més capacitat de gestionar-ho de manera diferent. No sé si us plantegeu fer algun canvi en el lloc on han d'estar posicionades les entitats, perquè entenc que si abans sí que era molt clar, no?, que un punt molt central de la Candelera era la plaça d'Octubre, la plaça de Llibertat, on teníem tant l'àmbit gastronòmic, la Fira de Vins, les entitats. Ara, en el cas que es desplaci, hi ha la Fira de Vins també a la Granja, igual que l'àmbit gastronòmic. No sé si aquesta plaça, tenint en compte que s'incorpora aquesta zona boscosa, quedarà una mica desdibuixada i una mica... No sé què es preveu de cara a les properes fires, sí que les entitats segueixin tenint aquest lloc a la plaça o no, o es desplacen en un lloc més potser cèntric per la fira? Crec que has apuntat molt bé. O sigui, jo crec que les entitats necessiten un replanteig. Vull dir, recordem ara ja fa anys que hi havia la carpa aquella d'entitats en la que estaven totes ubicades. Per mi, jo crec que un espai tancat no sé si és el millor lloc perquè les entitats desenvolupin el seu projecte. És una reflexió. En tot cas, de cara a l'any que ve, si al final fem aquest trasllat de la Fira de Vins cap al barri de la Granja, és evident que ja ens quedarà un espai. Aquest pot ser un bon espai per generar un circuit on totes les entitats siguin presents. Però si no, hi ha un altre element que aquest any tampoc hi hem pogut comptar, que és la planta baixa de l'edifici al Molí de la fàbrica Ferrer i Mora. Per tant, aquest espai que guanyarem, que són al voltant de 500 metres quadrats de recinte firal, haurem de veure també què hi podem ubicar en aquest espai. Per tant, hi ha dos elements. O bé la Fira d'Entitats fa un canvi, un traspàs i se'n va cap a la planta baixa del Molí, o bé traspassem ja el que és, o canviem d'ubicació la Fira de Vins, la portem al barri de la Granja, llavors sí que podem generar un bon espai que pot tenir continuïtat en el temps, que això és molt important, perquè quan prenem les decisions sempre... Això el pla estratègic ens ho marca molt clar i és una de les línies vermelles que no podem traspassar. No? Les decisions que prenguem que tinguin continuïtat. O sigui, una decisió que ens permet aquest any aquí, aquest any allà, i anem que ven canvis, això és el pitjor per una fira. Per tant, si nosaltres volem tendir cap a l'excel·lència, hem de mesurar molt bé totes aquestes decisions per veure com ho acabem ubicant. I aquesta jo crec que mereix aquesta reflexió en aquests propers mesos per veure com s'acaba generalitzant un espai que jo crec que possiblement podria ser molt ben acollit, amb unes dimensions prou grans, perquè la Fira d'Entitats, doncs, les entitats de la nostra vila, totes, que n'hi ha moltíssimes i molt diverses,
doncs poguessin tenir una bona acollida. És evident que també hi ha algunes s'han queixat, possiblement no les hem ficat aquest any, hi havia algunes que no era el millor lloc que estiguessin. I per tant aquí sí que nosaltres hem de fer la reflexió de que a vegades saber que tens un tipus d'establiment fixe durant tot l'any en combinació que fa un tipus d'esdeveniment que potencia també molt bé, que dona molta dimensió, que anima molt bé la fira, però combinar uns segons quines entitats crec que no és el millor. Per tant, hem de veure com evoluciona tenint aquests canvis que haurem de prendre decisions i, per tant, valorar si realment ja es vol fer aquest canvi a la Fira de Vins. Uh-huh. I Ramon, jo voldria parlar també de com evolucionen, no, els diversos sectors, la demanda de cadascun dels sectors, així com la restauració i tota la zona dels vins, ja veiem que està sent un èxit i seguirà segurament sent un èxit. Sí que hi ha hagut zones, com sobretot el planter, que es queixen, no, que cada vegada hi ha menys demanda, i tot i que siguin l'origen gairebé de la Fira de Candelera, veuen com cada vegada tenen menys protagonisme. No sé si quina estratègia creus que es prendrà per també mantenir les tradicions, però alhora fer cas a la demanda i a les novetats que potser demana la gent. Quina estratègia es prendrà? Està molt bé aquesta pregunta. Va venir el conseller de Sostenibilitat i Territori i precisament li vaig comentar, dic, un dels grans problemes està sent el relleu generacional en el món del planter. Aquest és un problema greu que realment ens estem trobant. El senyor Duran feia 60 anys que no faltava mai a la seva Fira de Candelera, que va decidir jubilar-se allà. Un senyor molt gran, on els fills ja tenen una edat també avançada. I, evidentment, van decidir doncs, que ja no anaven a fires. I, per tant, això és un problema que ens hi estem trobant, com ells, amb molts. Per tant, aquí nosaltres sí que hem de veure si potser trenquem alguna línia vermella i anem a buscar doncs, altres tipus d'expositors que no neixen tant del planter, de l'arbre, però que sí que són capaços de portar un altre tipus de mirada dintre del món del planter. Val? Per tant, jo crec que aquesta és l'evolució que hem de treballar també aquest any. Jo crec que sí que és veritat que la plaça de l'Església quedava una miqueta més desangelada, però jo crec que tots els voltants estaven prou bé i es podia circular perfectament. Jo, de fet, quan baixo de casa, que baixo sempre pel carrer Puigcerdà, vaig espetegar directament al planter i, per tant, veia que realment la gent tenia un trànsit fluid, però que alhora hi havia moltíssima gent en el planter. I, per tant, aquest és un element que jo crec que coincideixo amb l'anàlisi, que possiblement la plaça de l'Església ha quedat una miqueta, doncs, no tot lo potent que havia de poder quedar, però, en tot cas, aquest és un element que ens preocupa i que, de cara a la propera edició, haurem de potenciar encara més. L'any passat també vam tenir també una exposició un senyor que venia també amb tractors, però a vegades també vas veient i el tractor formava una part important també, el vehicle agrícola formava una part important també de la Fira de Candelera, però és evident que aquest tipus de maquinària ja té la seva fira específica on la gent va a comprar aquest tipus de productes. Per tant, possiblement a l'hora de cridar també l'atenció i de veure com eren aquests orígens de la fira que no hem de perdre mai, haurem de veure si aquí també podem fer algun tipus d'exposició que ens permeti que la gent vegi aquell espai com un espai també de visitar des del punt de vista de curiositat, de com ha anat evolucionant també tot el món de la vida. Uh-huh. I Ramon, tornem una mica al que comentàvem abans, el nombre de visites, el nombre de visitants que cada vegada sembla que són més. Jo voldria preguntar quines xifres tenim de visitants de la Candelera. Em comentaves abans de l'entrevista que sí que hi ha un informe del 2013 on detalla exactament quin nombre de visitants hi ha. Ens podríem fer una idea del nombre de gent que ha vingut a visitar aquesta darrera edició de la Fira de Candelera? Jo números no els he comptat, per tant, no m'he dedicat allà a fer un comptatge específic. No? Però sí que hi ha pla estratègic que ens deia, l'informe que es va fer el 2013, que ens deia que la forquilla de visitants rondava entre els 250.000 i els 500.000 persones que ens visitaven a la Fira de Candelera. Jo crec que en aquesta Fira de Candelera, que jo crec que és la més massiva que he viscut jo com a regidor, crec que estaríem més amb la forquilla alta de la gent que ens ha visitat que no pas amb la baixa. Vull dir, si en certs moments de la fira hi havia més de 20.000 persones en segons quins espais, això vol dir que durant tota la fira ens ha visitat moltíssima gent. I això és el que jo crec que hem pogut veure en aquesta fira, on el comentari general de la gent de Molins de Rei que ens para és hi havia moltíssima gent. I jo crec que si han vist que hi havia moltíssima gent
i hem eliminat les parades d'una banda, vol dir realment que l'èxit d'aquesta Candelera ha estat evident i massiu. Vull dir, moltíssima gent ha vingut a la Candelera. Jo crec que també hem fet molta promoció fora de Molins de Rei, que crec que també tot el tema comunicatiu de les xarxes està funcionant molt bé, que ja tenim un nombre interessant també de seguidors, que aquest any també hem fet una evolució a l'hora de presentar, per exemple, tot el tema de la gastronomia, que hem volgut sortir del nostre espai de confort i hem anat a Can Comas, a la seu del Parc Agrari, també perquè vinguessin i tingués més difusió dintre de les televisions de la comarca. Per tant, això jo crec que també ha estat quelcom positiu, no només amb un Instabé que sempre fa una feina excel·lent per la fira i que sempre ens acompanya, sinó també voler donar aquest pas endavant. Nosaltres també aquest any teníem plantejat anar a fer la presentació d'una part d'un sector de la fira també a la Boqueria, i quan estàvem en aquell impàs que hi anàvem, vam veure per televisió que realment estaven amb obres. I per tant, això, és veritat que no era tota la Boqueria, però era una part que creia que desdibuixava possiblement el que volíem ser aquesta presentació. Per tant, crec que aquest somni de poder anar també a Barcelona i fer-nos present, d'ensenyar el nostre producte, el nostre plat típic de Molins de Rei, la coradella, poder-lo ensenyar, jo crec que ha de ser quelcom que ens hem de marcar també com un objectiu. La fira s'ha d'obrir a nous mercats, ha d'obrir-se a nous municipis o noves ciutats on es puguin acollir, on puguem explicar què és la Candelera, i crec que aquest és un repte importantíssim de cara als propers anys. Aquest any ho hem començat i crec que l'any que ve encara ho hem de potenciar més. Perquè a banda d'estendre's, diguéssim, espacialment, també s'estén temporalment. De fet, ja vam veure que la Fira de la Candelera, passada la darrera edició de l'any passat, organitzava encara actes lligats a la Fira de la Candelera. Per exemple, crec que era el mes d'abril, més o menys, si no m'equivoco, que hi havia actes que deien estem celebrant un acte de la Fira de la Candelera, i la gent deia, ostres, però si això és el febrer, què està passant aquí? Això va haver-hi un terme que va ser molt comentat i que quan el vaig dir va haver-hi gent que es van portar les mans al cap, perquè jo vaig parlar amb un pregó de la Candelera, i els pregons sempre els he utilitzat per marcar la línia política de cap a on crec que ha d'avançar la Fira de la Candelera. I en aquell pregó jo vaig parlar de desestacionalitzar la Fira de la Candelera. Molta gent es va pensar que volia traspassar la Candelera del primer cap de setmana de febrer a un altre mes de l'any, un altre cap de setmana de l'any. No, no és això. Això ha quedat demostrat que no era això. Desestacionalitzar vol dir, i això ho vam veure molt clarament, que hi ha sectors firals, aquests sectors firals que hi havia abans, que tenien una importància des del punt de vista conceptual molt important, que necessitava una capacitat d'esforços molt gran per part de la regidoria, però que, en canvi, el retorn era molt petit. Per tant, jo vaig dir, escolta'm, què podem fer perquè realment això, sota el paraigües de la marca Candelera, que això és un altre dels elements que ens diu la part estratègica, que és aquest paraigües, que és una marca de prestigi, que és una marca consolidada, com podem acollir esdeveniments que sota aquesta marca de prestigi puguin tenir, doncs, una capacitat de créixer. Això ho hem fet aquest any bàsicament en tres, un que ja es portava fent fa molts anys i que continua, però dos de nous. Entretemps, mostra de dansa. Val? Aquest és un projecte que vol posar la dansa a debat, no només la dansa contemporània, la dansa tradicional, hem de posar la dansa a debat. I això és un element que nosaltres vam treballar l'any passat, on crec que ho vam fer-ho d'una manera excel·lent, on vam estar capaços de posar més de 600 persones al pati de Can Ametller, amb un espectacle fet per Pas a Pas Escola de Dansa, i que jo crec que ha posat el llistó molt alt. Aquest volia ser el primer tret de sortida. No podíem sortir fent una setmana gran de debats sense haver fet un gran tret de sortida. Crec que és important, amb això, calcular molt bé els tempos de cada cosa. Per tant, aquí ara el que hem de veure i com evolucionem, i això ho estem parlant i debatint, com evoluciona això amb un concepte que, si posem la dansa com a debat, com fem tallers on qüestionem cap a on va la dansa i on pretenem també fer aquests esdeveniments per conèixer-la i potenciar-la. Per tant, això ho estem treballant amb diferents actors de la vila, perquè també això el que pretén és recollir moltes sensibilitats del nostre municipi. Per tant, jo mai he cregut que la fira sigui única i exclusivament propietària de l'Ajuntament. Vull dir, la fira és de la gent,
i per tant ens hem d'apropar a ells, al talent que tenen les entitats, per veure com realment el podem continuar potenciant. I si això és amb el marc del paraigües de la Fira de Candelera, doncs crec que el binomi serà perfecte. I també vam fer un altre esdeveniment que jo m'han sentit també molt orgullós perquè era un sector que possiblement desconeixia però que té molta tirada, Molins de Rei també en els seus orígens, que és Molins de Rei Terra de Bruixes. Vull dir, una mostra que realment va funcionar molt bé, de petit format. També lligada a la marca. També lligada sota el paraigües de la Candelera, que llavors aquí t'aprofites tot el ressò de les seves agències socials, de tot plegat, per donar-li volada a aquest concepte. Llavors aquest any sí que ja el que anem és a una cosa més gran, més treballada i amb més potencialitat. Per tant, la fira, com deia, ha de ser la Candelera, ha de ser aquell paraigües que sigui capaç d'acollir doncs, a diferents esdeveniments del municipi. Dèieu... Per tant, també tindrem actes més enllà d'aquest cap de setmana de febrer. Això ha de ser aquesta voluntat i ha de ser-hi present. L'ideal seria, i això clar, és evident, que quan tinguem l'espai firal de la planta baixa del molí, doncs aquí podrem treballar encara molt més diferents esdeveniments. Per tindrem un recinte en el qual ja simplement sigui ubicar-se i començar a fer la fira. Val, aquest ha de ser el punt de referència. Després ha d'haver-hi, evidentment, altres que es puguin desenvolupar al carrer, però que tinguem un espai, un recinte firal que sigui ja reconegut per tothom, doncs crec que és un bon element. I després també tenim la trobada de cerveses artesanes de Molins de Rei, que això ja és un projecte que ja porta diferents anys posicionat, però que sí que és cert que des de que, diguem, s'aixopluga amb la Candelera, i aquí vull dir-ho perquè és de rebut, quan el regidor Carles Ros era regidor de Cultura i de Joventut, sobretot, la trobada de cerveses artesanes penjava entre Joventut i Candelera. Llavors, ell amb una decisió que jo crec que l'honora molt perquè és d'una generositat molt gran, i diu, escolta'm, nosaltres no sabem organitzar fires, escolta'm, les fires organitzeu fira. Doncs, per tant, escolta'm, feu vosaltres, potencieu vosaltres, perquè jo crec que teniu la capacitat de donar-li més volada. I, per tant, jo, sempre que puc, li agraeixo públicament al Carles que tingués aquesta voluntat de pensar en la vila, en el projecte, i no pensar en el seu espai, en la seva parceleta, que podia ser legítim, però en tot cas crec que s'ha de fer. I el que hem fet és això, és potenciar-la. Crec que aquest any hem anat molt més enllà, hem volgut fer un canvi, no d'ubicació, sinó de com gestionar aquell espai, convidant també una de les coses que jo em sento molt orgullós, que és que hem convidat una cervesa, una fàbrica o una empresa que es dedica a fer cervesa d'estrangera, i això ens apropa a ser cada vegada més internacionals. Aquí anem de la mà del Barcelona Beer Festival, que també és un element fonamental en aquest creixement, en el que nosaltres també moltes vegades parlem.